Hola a tots, nens i nenes. La tasca d'avui no hi hauran tants dibuixets, però farem molta feina. Avui el que farem és cantar amb la cançó de Clau de Fa, la cançó dels oficis. Veieu, aquí tenim... Do, re, mi, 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 fa, sol... I podem mirar les notetes a baix de tot. Veieu, aquí a baix de tot. Podem mirar les notetes. Veieu aquí? Tenim les notetes de la clau de fa. Podem mirar aquí baix de tot. D'acord? Molt bé. I ara el que farem és fixar-nos amb el metrònom que surten els números i cantarem aquesta cançoneta amb les notetes i els números. Vinga, va. Comencem al 7. 1, 2, 3, 4, 5, 6, do, re, mi, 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 fa, sol, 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 fa, mi, re, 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 mi, re, do, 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 si, la, bé. La cantem tantes vegades com faci falta. Tires endavant i endarrere el vídeo i la cantem tantes vegades com faci falta. Molt bé. Ara canviem de pàgina. Farem la següent pàgina, la pàgina número 2. Molt bé. Veieu aquí l'ordre de sostinguts i l'ordre de bemolls? Sí? Doncs aquí tenim l'ordre de sostinguts i aquí tenim l'ordre de bemolls. Veieu? I tenim aquí l'ordre sostinguts, el diem fa, do, sol, re, la, mi, si. I ara diem l'ordre de bemolls, si, mi, la, re, sol, do, fa. I ara aquest ordre el que hem de fer és, sobretot, l'hem d'apuntar aquí baix. Doncs ara agafeu la fitxa que ja us haureu imprimit i comenceu a apuntar aquest ordre. El fa, a dalt de tot, eh? El do, només els sostinguts, el nom de les notes no. Sol, re, al segon lloc, la, si el vídeo va ràpid, pareu, i torneu a començar el mi, i el si. Ja tenim apuntat l'ordre de sostinguts. I ara hem d'agafar i apuntar l'ordre de bemolls. Aquí, eh? Aquí l'apuntarem. Vinga. Si, mi, la, re, sol, do, fa, amb tan bona lletra com pugueu. Molt bé, si veieu que va ràpid, el pareu o podeu copiar d'aquí dalt, eh? Podeu agafar i parar el vídeo i copiar el que hi ha aquí dalt. Molt bé. I ara girarem la pàgina. Molt bé, fixeu-vos-hi. És molt fàcil perquè aquí, aquí dintre, en aquesta pàgina d'aquí, vale, hi ha aquests quadradets, veieu aquests quadradets d'aquí, amb uns dibuixets i uns noms de les amb unes armadures, és important aquestes armadures, veieu? Amb aquest cantó d'aquí hi ha els bemolls, veieu? Un, dos, tres bemolls, quatre bemolls, cinc bemolls, sis bemolls. I amb aquest altre cantó d'aquí tenim els sostinguts, un sostingut, dos sostinguts, tres sostinguts, quatre sostinguts, cinc sostinguts, sis sostinguts. El que hem de fer és... Ah, i aquesta d'aquí no té sostinguts ni bemolls. Veieu que no tenia sostinguts ni bemolls? El que hem de fer és mirar l'armadura i dir el major i el menor, llegir-lo. Do major, la menor. Després, començarem pels bemolls. Llegir el bemoll que hi ha. Si bemoll. Fa major,
Re menor. Després, dos bemolls, llegir-los. Si, mi bemolls. El major, si bemoll major. Sol menor, re menor. Després, el de tres bemolls. Si, mi, la. Es llegeixen els bemolls, eh? Mi bemoll major, do menor. Després, aquest, el de quatre bemolls, es llegeix. Si bemoll, mi bemoll, la bemoll, re bemoll. I és la bemoll major i fa menor. Després, el de cinc bemolls, aquest d'aquí. Llegim si bemoll, mi bemoll, la bemoll, re bemoll, sol bemoll. I llegim el nom de l'escala, re bemoll major i si bemoll menor. Sense peresa. Hi ha temps de sobres. Hi ha temps de sobres. A veure, que ara em truquen i sempre molesten quan no hem de trucar. Ara aquesta, la de cinc bemolls. Llegim si bemoll, mi bemoll, la bemoll, re bemoll, sol bemoll i do bemoll. Llavors llegim el major, sol bemoll major, i el menor, mi bemoll menor. Vinga, ara passarem al de sostinguts. Ui, quin vídeo més llarg, per favor. Aquest sostingut d'aquí, el de la dreta, això d'aquí. Fa sostingut. Sol major, mi menor. Molt bé, molt bé. Ara, aquests d'aquí, el fa sostingut i el do sostingut. Llegim, re major, si menor. Molt bé. El següent, aquests tres sostinguts d'aquí. Fa sostingut, do sostingut, sol sostingut. Dic tota l'estona, eh? Fa sostingut, do sostingut, sol sostingut. La major i fa sostingut menor. Molt bé. Vinga, va, ara el de quatre sostinguts. Fa sostingut, do sostingut, sol sostingut, re sostingut. Llegim mi major i el menor, do sostingut menor. Anem al següent i estem a punt d'acabar, eh? A punt, però a punt d'acabar. El següent, el de si major. 1, 2, 3, 4, 5 sostinguts. Fa sostingut, do sostingut, sol sostingut, re sostingut, la sostingut. I llegim el major, si major, i el menor, sol sostingut menor. Molt bé, molt bé, molt bé. I ara ens queda els últims sostinguts. 1, 2, 3, 4, 5, 6 sostinguts. Llegim-los. Fa sostingut, do sostingut, sol sostingut, re sostingut, la sostingut, mi sostingut. Llegim el major. Fa sostingut major, re sostingut menor. Superfàcil, superfàcil. Llavors, això és el 3, veieu? És l'exercici 3. Molt bé, ara passem pàgina i tenim l'exercici número 4. Aquí, veieu, hi ha l'armadura, hi ha els bemolls, hi ha els sostinguts, veieu? Però, en canvi, no hi ha el nom escrit, vale? Llavors, vosaltres el que heu de fer, si no us en recordeu, és mirar la pàgina anterior del 3 i dir, a veure, mira, aquí que no hi ha ni sostinguts ni bemolls, vale? Aquest d'aquí, ni sostinguts ni bemolls. Ah, vale, do major i la menor. Doncs pues vinc aquí, d'acord? Vinc aquí, fico l'altra pàgina i apunto. Apunto do major i la menor. Bona lletra, eh? Molt bé, ara anem a pels bemolls. És que no me'n recordo quines dues escaletes majors i menors hi havia aquí. Giro la pàgina i miro. Fa major i re menor quan hi ha un bemoll. Ah, fantàstic. Torno a la pàgina 4. A la pàgina 4. I apunto. Fa major i re menor. Així amb tots, amb aquest, amb aquest, amb aquest, amb aquest, amb aquest, amb tots, vale? Aquí no l'acabaré el vídeo perquè si ho contesto tot, altres no fareu res, l'únic que heu de fer és mirar la pàgina 3 i copiar-ho, eh? Doncs fantàstic, això està superbé, eh? D'acord? Doncs ja ho tenim tot això, eh? Ja sabeu la feina que s'ha de fer. Doncs vinga, quan fem la consulta, el que farem és m'enviareu les fotos del que s'ha d'escriure i a la consulta el que farem és cantar la cançoneta de la clau de fa, aquesta d'aquí, veieu? La del... comença el set. Do, re, mi, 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 fa, sol, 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 fa, mi, re, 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 mi, re, do, re.
La sol fa mi re do, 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 do. Pausa. Mira, ja la teniu al començament del vídeo i al final del vídeo. Superbé. Vinga, va, fins ara.